Ei, què tenim? Què tenim? Tenim més premis de loteria que el mateix Pelat. I casualment hem trobat un falset. Tenim els millors premis d'Espanya. Sí. I tenim un circuit de Fórmula 1 que porta molts diners. Tenim l'aeroport, sense avions, per no contaminar. Claro. I tenim camps i de golf també. Tenim Benidorm i Marina d'Or, dígame. Tenim barracons i paelles monumentals. Tenim Intereconomia, Disney Channel, Canal 9... Per què volen TV3, si ja estem prou informats? Tenim una terra mítica. Tenim l'article, lo tenim. I tenim Fabres i Faves. Clar. I si vols saber tot el que tenim, no et pergues la carrera d'esportistes. Com cada any, anit el president de la Generalitat va fer el tradicional missatge de cap d'any. Des d'Alacant, el cap del Consell va fer balanç del 2008 i va presentar les principals iniciatives del seu govern per al nou any. Va anunciar que el 2009 serà l'any de la solidaritat i que continuarà defensant els interessos dels 5 milions de valencians dins de la lleialtat a la Constitució i al conjunt d'Espanya. També va avançar que presentarà a les Corts una bateria de propostes per a eixir de la crisi i que el Consell continuarà.